Idò, i espaler ja el col·locam aquí en terra? Sí. Sense terra ni res, de moment. Ara, però no, ara dissenyarem el lloc, a veure què tal es veu des d'allà. Exacte. Sabem caure. Farem una planificació, que a nosaltres està molt agrada, planificar. Molt bé. I el seu seria que tingui una ergonomia des de tot el costat. A veure, sí, Joan, que podem arribar aquí al mig? Sí, sí, que puguem, genial, que puguem feinatjar. Per aquí beníssim. També, arribem fins aquí. Sí, sí, beníssim. Què tal es veu? Hombre, jo m'agrada molt aquí, perquè anem en línia lo que en la pastera aquesta, d'en Tolo, i fantàstic. En pot terreno, per a tenir coses pràctiques i coses que puguem utilitzar. Quina seria l'altra passa que farem ara? Ara, lo traurem d'aquí, picarem una mica la terra, traurem les herbes que creixen sota i posarem terra que tenim aquí ja preparada per posar-los amunt i que sigui el substrat per a la planta que posarem. Ell parla de que davall el paler havent de fer ben net, havent de feinatjar, havent d'entrecavar i havent de deixar bé. Què passa si a davall no tenim terra? Que sigui una pastera de formigó o de pedra o... Com ho faríem? Cap problema, el que faria seria alçat. O sigui, serien com una mena de taula hort que no tingui contacte el baix del palet amb el terra, la superfície. Seria una mica alçat i després allà tindria una base i enrere a dalt. Seria com la tècnica d'una maceta, el mateix que tenir un cosiol, pues que està també alçat i podem fer horta en qualsevol lloc, que sigui formigó, terrassa, el que sigui, pues seria el mateix amb el palet. Això també és una de les coses que ja hem après. Si avall tinguéssim formigó o pedra, l'alçaríem perquè no tindríem ni asfíxia radicular, ni se mos impediria les filtracions i totes aquestes coses que són tan necessàries perquè l'arrel també cresqui. Així, com creix la planta damunt, l'arrel també fa la seva feina. Idò, anem a picar això, si t'apareix. Vinga, moix, ajuda. Moix, aquí tenim per tenir-me moixos. Aquests sí que no en tenen, de fred. Estan ben coberts. Sí. Mira, aquesta dona llàstima d'agafar-les, eh? No podíem anar al cuit. Aquí, de totes maneres, m'ho anirà molt bé, perquè quan tu em vas dir que venies, vaig trobar que eres el lloc ideal pel fet que havien tirat aquí molt de fent de vaca i allà encara tenim un caramull i aquí pot anar, crec que, molt bé. Genial. Mira. Aquesta bleda podíem reaprofitar-la després. Ah, sí, això, són bledes, camperoles, que jo els havia vistes, d'aquestes que se fan i també tenen una utilitat, eh? Sí, mira'ls aquí, si se quanten res un temps, la gent els emprava, la mar de bé, eh? Bona terra, eh? Sí, senta aquí, que la cuides. Aquí varen fer redol per fer sortes, el redol quasi millor aquí, i a baix també, on varen sembrar les faves i els ràbets i tot això, també ho tenim molt bé. I ara que estàs, Princa, fent feina? Bueno, una mica per tot. Estic en una associació que es diu Permamet. Permamet. Sí, perquè tu, en realitat, ets un permacultor. Sí. Vaig estudiar tècnica agrònom, però el que m'ensenyaven tampoc m'agradava molt, perquè era molt d'agricultura química, i m'agradava més l'agricultura tradicional, com se feien els nostres pradins. I, bueno, el de la permacultura, no és cap tècnica agrícola, és tècnica de disseny, però té com a base el sistema natural, com funciona un bosc... Això és molt interessant, eh? I sobretot com el nostre avantpassat ha fet agricultura. Arquitectura i tot, no? I jo crec que hem de tornar a... Permacultura. Permacultura. Té que veure en la cultura, perquè la paraula així ho diu, eh? Molt bé, m'ho t'ho he dit. Cultura permanent. Cultura... Això seria el quid de la qüestió, cultura permanent. Sí, sí, no hem d'oblidar el nostre passat per fer un futur una mica... més sostenible. També un tema que m'agrada molt és l'educació. Ets l'educació en els infants i tot això. Sí, sobretot adolescents, que són molt interessants. Els adolescents són... Sí. Ho posem a terra a veure què tal queda? Sí, jo ho provaria ja. Per mi, que està molt bé. Va quedant? T'agrada? Sí. No m'ha d'haver d'agradar, eh? I és un 10. Ala! Agafarem també terra d'aquí, del costat. Dels costats, i li posarem un pot damunt. Epa, aquestes bledes dona llàstima arrencar-les. Sí, que dona. Tant de bo que totes les herbes, si piquéssim els usos que tenen. No hi ha cap herba dolenta. La ventalla que té aquest palet és que a l'estiu estalvia molt d'aigua, perquè el sol quan li pega no evapora, i també una altra ventalla que herba no convidada no te surten.
Clar. És un sistema de logística acabat. Sí, perquè acabat... han intentat posar al dia la terra ja ben entrecavada, terra triga, per dir-ho així, sense cap herba, i clar, aquí ja no m'on neix. Mm. Sí, sí. I després tampoc t'equivoques de posar la línia. Queda la línia de planta, sí. Sí, clar, a l'hora de sembrar, i més si són adolescents i els lots infants, fan més com de bon gust i els hi queda separada més recta. I bueno, lo pots pintar, pots fer després moltes coses, no? També. Nosaltres en això ho hem enfocat per nins, però tinguem en compte que hi ha gent major que també ho pot practicar a casa seva. De fet, hi va haver una dona l'altre dia que em va dir, Déu, de quan vaig fer l'obra, me van quedar un parell de maresos i he fet el que em va dir, una parada. Dic, i he sembrat un parell de lletugues i... Diu, només per col·legiar, però almenys ja t'entretens. I si idea és aquesta. Bé, doncs nosaltres ara farem aquesta feina que serà afallir la terra per tots els raïls, a fi de que les fustes s'aveïn i mos quedin netes, i després seguirem la sembra i l'activitat. Anem a fer això, que hi ha feina que basta.